Què són per tu els Jocs? Per guanyar les medalles. Special Olympics. Per mi com a persona és un moment de valors i ètica molt important, molt pura. Una oportunitat de demostrar-te com és, tant tu individualment, també l'equip, i també l'oportunitat de veure món. Una experiència molt maca per tota la vida. La primera setmana de l'octubre es varen celebrar els Jocs Special Olímpics. S'han fet a la Seu d'Urgell d'Andorra. 1.500 esportistes amb discapacitat intel·lectual varen participar en 14 modalitats diferents. En Marc forma part d'una família de jugadors de bàsquet. Què és el que t'agrada d'aquest esport? M'agrada de vivir els partits amb els meus companys, treballant en equip i sobretot esforçar-se al màxim. Quin és l'ambient que hi ha als Especials Olímpics? Hay molt rotllo entre nosaltres, tant el nostre equip com amb els altres equips. Què representa per als nois participar en aquests jocs? Quan juguen realment són una pinya, són ells. I s'ho passen molt bé, la veritat. És companyerisme, és tindre amics dels altres equips, veure amb uns, als altres. És una sort, la veritat és que és molta sort poder fer aquests jocs, a aquest lloc, i estem molt contents. I ella s'ho està passant molt, molt bé. Àlex fa 6 anys que juga a bàsquet. És més important competir o guanyar? És cert que la victòria és important, però al final la victòria no et regalarà més vida, no et regalarà res tan important. I els valors jo crec que al final acaben predominant per sobre d'un primer lloc, d'un segon o d'un tercer. La societat us dedica prou atenció als esportistes d'especials? Cada any que passa anem evolucionant, sigui pels specials que fem cada 4 anys, sigui per nous desafiaments que es creen, sigui per recolzaments d'entitats, empreses, administracions públiques, que al final, al cap i a la fi amb la seva feina, el que estan intentant és que la resta de la societat ens reconegui com una part més del seu col·lectiu. Com es pot fer l'esport encara més inclusiu? Doncs així mateix, parlant del bàsquet català en general, perquè el que passa moltes vegades és que diferenciem el bàsquet amb discapacitat del bàsquet sense discapacitat. I jo crec que seria molt més fàcil i molt més inclusiu entrar-ho tot en el mateix sac, perquè com molta gent sap, no som diferents, tots juguem a bàsquet i tots som iguals. Un dels esportistes que participen en aquests jocs és Roberto Chinchilla, que s'ha fet conegut per interpretar un dels integrants de l'equip de bàsquet de la pel·lícula Campeones. Roberto, ¿cómo llevas la fama? Pues la fama la llevo por dentro. Ahora mismo pues toda mi familia me dice lo mismo y yo siempre le digo que los pies hay que tenerlo en el suelo y las cosas que tengas suerte o en la vida y en la parte del cine, de la serie y todo eso, pues hay que llevarlo por dentro. ¿Qué representan para ti estos juegos? Pues un valor de unión, más bien te quiero decir, es de unión, de hacer amigos aquí. Tanto ganamos y perdemos, tenemos un lema que es, si gano, es ganar, pero si no lo consigo, déjame ser valiente el intento. Y este mensaje va destinado a todos estos deportistas que están aquí, tanto si vienen de fuera como tal, es hacernos todos amigos. Special Olympics es una gran familia. L'Enric és un habitual dels triatlons, però en aquests jocs participa a la prova de handball. Per què? Perquè és un esport que m'agrada molt, practico ja, havia practicat bastant. I m'agrada molt l'esport, és un esport molt competitiu, t'assembra molt. De què treballes? Jo treballo al magatzem, al Temple Estació. I allà fem moviments de camions, carregar, descarregar, embolicar, de tot una mica.
delegacions més nombroses d'aquests jocs és la del TEP. Joan Cano, quants esportistes porteu? Nosaltres portem 117 esportistes, repartits en 10 esports, 10 modalitats. Tenim un grup competint a la SEO, en 5 esports, un grup de 60 persones. I aquí a Andorra tenim un grup de 80 persones. El Víctor Cozar Mazariegos. Un fort aplaudiment, sisplau. Quin missatge creus que envien aquests esportistes a la societat? Que hem de posar il·lusió en la vida i en tot el que fem, entusiasme, compromís i companyonia. L'Oriol participa en proves d'atletisme. En quina especialitat, Oriol? Faig marxa, a part d'altres modalitats, avui m'he fet marxa. Què creus que t'emportes dels jocs? Una experiència molt maca per sempre, per tota la vida. Un record increíble. Hacerse amigos, aunque no entiendas el idioma de cada país, es hacerse amigo de uno y otro. Sobretot és l'ambient tan distès, l'ambient dels amics. Campió i medalla d'or. Et porten emocions també increïbles, mai perden, sempre guanyen. Els esportistes celebren el mateix les seves victòries que les dels rivals. I s'emporten una experiència inolvidable.